Volem mostrar el que ja és tota una tradició a Calella. A l'octubre, i des de fa 21 anys, aquest municipi del Maresme s'omple de música, menjar i cervesa alemanya. Per l'Oktoberfest aquest any es preveu que hi passaran unes 25.000 persones i això que tot seguit veuran és el que hi poden trobar. Gràcies per la seva atenció i fins demà.